anem a veure què podem fer amb aquestes taules de llum, i la idea va ser doncs, anar a les llars d'infants, no? Que seran com aquests generadors del canvi. Les taules de llum, clar, nosaltres les utilitzem molt en projectes aquests multisensorials, de pedagogia de la llum i de la foscor. Agafem fruites de temporada, les laminem, no? I aprofitem, baixem les persianes de la sala on ho estiguem fent, obrim els llums del negatoscopi, els hi posem les fruites a sobre de la taula perquè els nanos també al final experimentin, no? Toquin, que amb la pinça, no? Vagin agafant les pipetes i vagin canviant el color de les mateixes fruites, no? Que amb el llum del negatoscopi, la veritat que queda molt xulo. Saber que estem formant part del canvi, no? D'aquestes tres R's, no? Del reciclar, reutilitzar, doncs estem reutilitzant un material que nosaltres no el fèiem servir per res, i aquí doncs en faran molt més ús. Primer que hi hagués la proposta de fer un taller aquí amb ells, que va ser molt, molt bonic, i després que ens el cedissin, doncs clar, ha sigut un regal, per nosaltres ha sigut un regalàs.